Bon dia a totes i a tots. Moltes gràcies per estar ací. Presentem avui este balanç, que es diu 366 dies de canvi, perquè sabem que enguany ha tingut es bisiesto i per tant té un dia més. El document, vostès el veuran, està estructurat per els eixos del Pacte del Botànic. Sabem vostès que el Pacte del Botànic té 5 eixos i així està estructurada este balanç del primer any de govern. Si se'n recorden, quan este govern començà a treballar, diguem molt clarament que volíem ser un govern absolutament auditable, que treballa per objectius, que en aquesta espècie de checklist se podien auditar. No només el Pacte del Govern, el Pacte del Botànic, que és el marc general i que és el nostre contracte social dels tres partits que donen suport a aquest pacte, el nostre contracte social amb la societat, i per tant és la nostra guia, el marc general, sinó també, i ahir ho tenen en el document, està referit als seminaris, en aquest cas el seminari de Morella, que és el primer que va fer el Consell, on els objectius es concreten semestralment. Val? De manera que tenim una doble avaluació, la del marc general i la dels objectius semestrals, que també saben que en juliol tindrem el següent seminari en Torrevella que establirà els objectius per al següent semestre. De manera que passem a una manera de governar planificada front a la improvisació, és a dir, passar de l'ocurrència a l'estratègia. També tinguin en compte que moltes de les mesures i de les accions que ha fet este govern han tingut que veure en desescombrar i reconstruir i posar ordre en unes conselleries en les que, a banda de les mines que ens trobem cada dia, que després el president farà també referència en aquesta valoració global que farà després, sinó també una manera de gestionar caòtica, en el millor dels casos, quan no simplement absent. Els vaig a explicar alguns dels xicotets canvis que hem fet, perquè així se tracta de fer xicotets canvis que en acabant poden canviar la vida de la gent, no? En el document tenen vostès tota l'acció. Jo els vaig a fer un resum d'aquest any en moviment i del que entenem que són les mesures que nosaltres hem considerat en aquest balanç pot ser més importants. Val? Comencem per presidència. Presidència ha abordat sobretot l'eix 2, l'eix 4 i l'eix 5 en la seva acció de govern. Estic referint-me, òbviament, als eixos del Pacte Botànic. Com els hem repetit tantes voltes, els dono per sabut. Però si algú no se'n recorda, jo li repetisc els eixos. Bueno, el primer, rescatar persones. El segon, transparència i bon govern. El tercer, governar per a les persones. El quart, un nou model productiu. I el cinquè, finançament just. Val? Bé, doncs, en finançament just, el president de la Generalitat ha mantingut durant aquest any reunions diverses amb presidents de comunitats autònomes limítrofs amb interessos comuns, tant en finançament com també en infraestructures clau com el corredor mediterrani. Coordinació eficient entre diputacions, mancomunitats i ajuntaments. En turisme s'han fet importants novetats respecte a l'actual llei vigent en àmbits d'ordenació turística, planificació territorial i orientant el mercat de l'oferta i els productes a l'impuls del turisme ètic, responsable i sostenible i la coordinació i gestió compartida de l'activitat turística amb el conjunt d'agents turístics. La llei de creació de l'Agència de Seguretat i Resposta a les Emergències. L'enfortiment del sistema valencià de la innovació i de la llei de l'Agència Valenciana de la Innovació, que està en fase ja molt avançada. Respecte a Ràdio Televisió Valenciana, la creació de l'Alt Consell Consultiu de Radiodifusió de Televisió i altres mitjans de comunicació per a propiciar la participació de la societat civil en la configuració del que han de ser els mitjans públics valencians. Vicepresidència i Conselleria d'Igualtat i Polítiques Inclusives, hem treballat sobretot l'eix 1, l'eix 2 i l'eix 3. Encara que té implicacions també en l'eix 4, perquè la societat de cuidar-nos uns als altres també és una manera de canviar el model productiu, però ens anem a centrar en aquests tres eixos. Durant aquest any ens hem posat al dia amb els pagaments a les persones que estan dintre del sistema de dependència i hem avançat la data de pagament
com a molt tard els 5 primers dies de cada mes i en els últims mesos fins i tot hem pogut pagar en els últims dies de cada mes. Quan arribàrem al govern se pagava amb 3 mesos de retard. Des d'octubre fins al 30 de maig de 2016 la conselleria ha resolt 15.659 expedients de dependència, dels quals 11.952 són incorporacions netes, és a dir, no són taxes de reposició de persones que han mort. Si vostès tenen en compte que durant 2013, per exemple, l'antic govern no va resoldre ni un expedient de dependència, es poden calibrar la importància d'aquesta xifra. S'han eliminat els copagaments en centres de dia i en centres ocupacionals que s'havien imposat per part de l'antic govern. Això ha permès la tornada del 25% d'usuaris que havien abandonat aquests centres. S'ha tornat la paga extraordinària a les persones majors i les persones amb diversitat funcional que se troben en residències. S'han creat 526 places noves en residencials d'atenció a persones de diversitat funcional. En violència de gènere s'han regularitzat els pagos pendents a col·lectius de dones afectades per violència de gènere. Avui en dia ja no se tenen en compte els deutes amb Hisenda o amb la Seguretat Social a l'hora de pagar a una dona en situació de violència les seues ajudes, com passava abans que aquestes dones no cobraven les ajudes. S'ha aprovat l'exenció total de taxes universitàries a les dones en situació de violència de gènere i als seus fills i filles menors de 25 anys. En matèria de persones refugiades, es va fer un acord amb l'empresa Baleària per a poder traslladar a 1.100 persones refugiades i un pla d'acollida i firma del conveni amb 11 comunitats autònomes per a canviar les polítiques de refugi i asil. En renda garantida, els programes que formen part de la renda garantida s'han considerat a partir de la llei de pressupostos i de la llei d'acompanyament crèdits ampliables, de manera que ninguna persona amb necessitat se quede sense l'ajuda. El pressupost va passar de 29 milions en 2015 a 39,3 milions en guany, amb la qual s'incorporen a aquesta prestació entre 5.000 i 10.000 persones més. I també s'ha aprovat l'avantprojecte de llei de transsexualitat, que dintre de poc se convertirà en projecte. Respecte dels pufos que ens hem trobat, el model d'adjudicació de places residencials, que va ser anul·lat per el Tribunal Superior de Justícia en el mes de febrer, un tapó de 45.000 persones en llista d'espera de persones en situació de dependència, un tapó de 9.000 persones per a la renda garantida de ciutadania, persones en situació de vulnerabilitat social, el desconeixement dels recursos de la conselleria, i per això ara ja tenim una ferramenta que és la mapificació, una ferramenta informàtica feta amb l'Institut Cartogràfic que permet localitzar tots els recursos. I hem obert centres, edificis, centres que estaven tancats des de fa més de 7 anys i que, com en el cas de Xàtiva, ara són un centre per a persones amb problemes de salut mental, no? I que portaven 7 anys tancats i que ara ja estan funcionant des del mes de maig. Conselleria d'Hisenda, s'han treballat sobretot els eixos 2, 3, 4 i 5, a destacar les bases d'un nou model productiu de la Comunitat Valenciana, que es va conèixer com a document d'Elx, perquè el vam aprovar a la ciutat d'Elx, el pla d'implantació de l'administració electrònica, la GVA sense papers, perquè realment ens hem trobat una administració no del segle XX, sinó més bé en alguns aspectes del segle anterior, l'Agència Tributària Valenciana i la lluita contra el frau fiscal, la campanya contra el frau en patrimoni, que ha permès ja la recuperació de 2,4 milions d'euros, la reforma legal del sector públic instrumental, que s'ha abordat per a que aquest sector siga efectivament un sector que servisca els interessos generals i no una font de ruïna i de saquets com havia sigut fins ara, i l'ofensiva política institucional, social i judicial per aconseguir un finançament just. Aquestes serien les qüestions destacables de la Conselleria d'Hisenda. La Conselleria de Justícia, així s'han abordat bàsicament l'eix 1, l'eix 2 i l'eix 3, a destacar la creació de la xarxa d'oficines de la Generalitat d'atenció a les víctimes del delicte, l'acord amb els Consells Valencians de Col·legis d'Advocats i Procuradors per a implantar un nou model de justícia gratuïta en la Comunitat Valenciana, la implantació de la nova oficina judicial, la creació del foro per a la millora de la justícia en la Comunitat Valenciana com un foro de participació,
l'acord de legislatura sobre les condicions del personal de l'administració, importantíssim, no s'havia assolit mai un acord d'aquestes característiques. La nova llei de funció pública valenciana, s'ha constituït ja la comissió per a l'estudi de la reforma de la llei formada per juristes i persones expertes de reconegut prestigi. La elaboració de l'esborrany de l'avantprojecte de llei de memòria democràtica i per a la convivència de la Comunitat Valenciana, que està en tràmit ara d'informació pública, la constitució de l'Observatori per a la reforma laboral i l'impuls de la Comissió Interdepartamental de Recolzament a les Famílies Biològiques de Bebès Robats. Conselleria d'Educació, Investigació, Cultura i Esport, sobretot s'ha treballat l'eix 1, l'eix 3 i l'eix 4, a destacar xarxa llibres, la gratuïtat de llibres de text per a tot l'alumnat, d'ensenyament obligatori al qual ha tingut accés mig milió d'alumnes. Reconstrucció del sistema educatiu valencià, obrint 511 unitats educatives als centres educatius sostinguts amb fons públics, 68 d'emergència per a l'actual curs i 443 per al curs 2016-2017. A destacar també el Pla Estratègic Cultural Valencià 2016-2020, FES Cultura, pla pioner en l'elaboració de política cultural per incentivar les indústries culturals i creatives valencianes. Inversió de 500 milions d'euros entre 2016 i 2020. Entre els PUFOs, a destacar el cas CIECSA, investigat per la Fiscalia, la gestió de l'IBAM, també investigat per la Fiscalia, la mala praxi de titulars de centres educatius privats, investigat per la Fiscalia, Fundació Jaume II el Just, amb un deute de 13 milions d'euros, contractes pluriennals en matèria de cultural heretats, que són un total de 47 convenis. Destaca també en algunes construccions que no tenen molt a veure amb les necessitats que poden tindre l'interès general, sinó més bé amb els interessos partidistes que guiaven abans l'acció de govern. I, per tant, ens hem trobat amb 6 convenis que fan més de 11 milions d'euros d'obres que són de més de dubtosa utilitat. Passem a sanitat. En sanitat universal i salut pública, sobretot s'han treballat els eixos 1 i 3, la universalitat de l'atenció sanitària, que ja s'han beneficiat 9.945 persones, les ajudes al copagament farmacèutic que va imposar el govern de Rajoy en 2012, més de 846.000 pensionistes amb rendes baixes i persones amb diversitat funcional han deixat d'abonar el copagament farmacèutic implantat en 2012 pel govern central. En el cas dels pensionistes, per exemple, en març d'enguany s'ha reduït un 24% el número de tractaments abandonats. Saben vostès que érem la comunitat autònoma amb més abandonaments mèdics de tota Espanya i estem revertint també aquesta situació. Estabilitat en l'empleo. Enguany la conselleria està concloent la convocatòria del 2007 i traurà les convocatòries acumulades de 2014, 2015, 2016, un total de 4.039 places en la sanitat pública que van a fer que les persones, els empleats i empleades públiques tinguin millor treball i més estable. A destacar també el Pla de Salut 2016-2020, un pla que estava pendent. Es tracta d'un instrument estratègic de planificació i de programació, com parlàvem abans, de l'ocurrència a l'estratègia. L'últim pla de salut era de 2000, s'havia esgotat en 2013 i no hi havia cap vigent fins que entra este govern. Passem a Conselleria d'Economia Sostenible, Sectors Productius, Comerç i Treball. S'han treballat així els eixos 1, 3 i fonamentalment el 4. Així estan redactades les lleis d'àrees empresarials, mineria, Patxecova i comerç. En internalització s'han portat a terme més de 100 accions, beques a joves en empreses valencianes a l'estranger, tutorització, coaching, Maco Crongues Go Global, que se celebra precisament avui i demà. Amb la Conselleria d'Hisenda se va coelaborar el document del nou model productiu, el que parlàvem, el document d'ells. El pla de suport i foment al cooperativisme amb ajudes específiques per a l'ocupació en cooperatives per a joves i dones. El pla de suport a economia social i del bé comú. L'assignatura amb les 5 universitats per a fomentar l'emprenedorisme.
Nou programa d'ocupació amb 28 milions d'euros per dinamitzar el mercat laboral i reforçar teixit de municipis. Avalem joves, 200 milions en 4 anys per a inserir i formar joves menors de 30 anys. Recuperació del Servei Valencià d'Estadística, desaparegut per l'anterior govern i amb gran utilitat per a l'anàlisi i la planificació econòmica. Passem a Conselleria d'Agricultura, Medi Ambient, Canvi Climàtic i Desenvolupament Rural. Així s'han treballat fonamentalment els eixos 2, 3 i 4 del Botànic. Girem política de residus cap a un model de gestió sostenible. La modificació en marxa de la llei de residus per poder intervindre allà on hi ha conflictes als ajuntaments, als consorcis que no apleguen, és un pas necessari i essencial. Foment de la producció ecològica a través d'un ambiciós pla del qual s'acaba de concloure el procés de participació i que aspira a assolir un 20% d'agricultura ecològica en el nostre territori. Millora i dignificació de la gestió dels parcs naturals amb dos canvis legals bàsics, el que recupera la figura de directors o directores de parcs naturals i el que recupera les zones d'amortiguació, amb la qual s'incrementa la superfície protegida en un 40%. També a destacar l'aprovació del Pla de Desenvolupament Rural, la Llei de Pesca i la nova política de l'aigua. Conselleria d'Habitatge, Obres Públiques i Vertebració del Territori. Així hem treballat l'eix 1, l'eix 3 i l'eix 4, fonamentalment. Llei de Funció Social de l'Habitatge. És el primer projecte que va aprovar el ple del Consell i mostra, òbviament, l'objectiu del Consell per fer efectiu el dret a un habitatge assequible, digne i adequat com a dret i passar d'una visió especuladora de la vivenda a una visió de garantia de drets. Cap desnonament en habitatges públics de la Generalitat per causes econòmics. La inversió, a més, en rehabilitació i manteniment d'aquestes vivendes és de 5,5 milions d'euros. Ja s'han rehabilitat uns 200 habitatges, més de 100 estan en execució i s'està valorant la reparació d'uns 125 habitatges per posar-los a disposició de les persones que més ho necessiten. Noves ajudes al lloguer i a la rehabilitació. S'han convocat les ajudes per al 2016, amb les quals la Generalitat mobilitzarà 26 milions mitjançant el Pla Estatal d'Habitatge, on per primera vegada el Govern valencià aporta un 10% addicional per a les ajudes a rehabilitació. Hem passat de la política de l'especulació i la destrucció del territori a la política de protecció i regeneració. S'han aprovat instruments de planejament com el Pla contra inundacions i s'ha iniciat la tramitació del Pla Litoral i el Pla de l'Horta. S'ha evitat la reclassificació de 13,3 milions de metres quadrats a sòl urbanitzable, aproximadament el que equival a 1.500 camps de futbol. Liderem la reivindicació del corredor mediterrani al govern d'Espanya fent front comú amb les altres autonomies. Aposta pel transport públic interurbà i metropolità, congelació de les tarifes de transport, la millora de la línia 9 del tram d'Alacant amb nous serveis al tram de Castelló o amb l'acord per recuperar temporalment el transport públic a 5 poblacions de l'àrea metropolitana de València. I finalment, Conselleria de Transparència, Responsabilitat Social, Participació i Cooperació. Creació d'una nova web, GVA Oberta, per a facilitar l'accés als continguts que determina precisament la Llei de Transparència, Bon Govern i Participació Ciutadana. Aprovació del decret del Codi de Bon Govern, que inclou normes de conducta per als alts càrrecs de la Generalitat. Elaboració del projecte de llei valenciana de foment de la responsabilitat social per a implantar clàusules socials en les administracions públiques i impulsar-les. Incorporar la tasca de govern de la Generalitat els objectius per al desenvolupament com a eina d'erradicar la pobresa, promoure la prosperitat i el benestar per a tots i totes, protegir el medi ambient i fer front al canvi climàtic a nivell mundial. Com dic, això només és un resum del document que vostès tenen ja a l'abast, 366 dies de canvi, que mostren un govern en moviment, un govern de canvi i un govern que en aquests 366 dies ha millorat sensiblement la vida de milers de persones que viuen al nostre territori.